Benvinguts i benvingudes novament a Xarxamoc. En aquest vídeo farem un recorregut per Parla.cat. Parla.cat és un espai virtual d'aprenentatge que posa a l'abast de tothom materials didàctics per aprendre la llengua catalana. Per accedir-hi, cal que entreu en www.parla.cat. El curs es pot fer seguint la modalitat lliure o la modalitat amb tutoria. Per accedir-hi, només cal emplenar uns camps amb les vostres dades personals i confirmar la vostra adreça electrònica. En la pàgina principal podreu trobar un videotutorial explicatiu. Parla.cat no us pedeix certificats de coneixements de llengua catalana. No obstant això, els continguts dels cursos preparen per a les proves oficials que convoquen regularment la Direcció General de Política Lingüística de Catalunya i l'Institut Ramon Llull. El curs es divideix en 4 nivells: bàsic, elemental, intermedi i suficiència, que alhora es distribueixen en 3 blocs cadascun. La manera de saber en quin nivell ens hem de matricular és fent la prova de nivell, que podreu trobar a la part superior del menú de la dreta. Una vegada hi hem accedit, trobem el contingut en 3 columnes. Comencem per la columna de l'esquerra. Ací podrem veure una demo de com funciona el curs, consultar el nostre expedient, accedir a recursos bàsics com ara manuals d'ajuda i preguntes freqüents, o fer ús dels enllaços a eines lingüístiques. En la columna central, tenint el curs, podem accedir i matricular-nos al nivell que necessitem. Finalment, en la columna de la dreta podem consultar el calendari, la Rambla virtual i l'aula mestra. La Rambla virtual és un espai de contingut lúdic i cultural a través del qual pots accedir a mitjans de comunicació digital, portals de literatura, biblioteques en línia, vídeos, música, jocs, etc. i interactuar en xats i fòrums amb els altres membres de la comunitat. L'aula mestra s'adreça tant a les persones que volen aprendre com a les que volen ensenyar llengua catalana, amb l'objectiu de facilitar-los recursos didàctics complementaris per a les seues tasques d'aprenentatge i docència, respectivament, així com eines de comunicació per a l'intercanvi de coneixement, idees i experiències. Entrem, per exemple, al nivell de suficiència 2, en el qual està matriculat aquest usuari. Podem triar qualsevol de les 5 unitats. De fet, tenim subtitulats els objectius de cadascuna. Una vegada ens hem decidit, cliquem sobre l'enllaç i se'ns obri la unitat corresponent en una finestra emergent. On et penses que vas, així? Per a què vols el cinturó si portes els pantalons als genolls? Au, va, papa, deixa'm estar, que cada dia estàs amb la mateixa història. I ja t'he dit que és la moda, tots els de la meva classe van així. I què? Ara només toca fer les activitats i aprendre. Bé, fins ací l'explicació de Parla.cat. Esperem que us hagi servit d'ajuda. Gràcies per participar en Xarxamoc.